comença el diumenge de la mostra d'entitats aquí, a la piscina municipal, on en breus moments començarà la cursa de relleus familiars. Alguns cardedeuenys van començar el dia d'una manera diferent. Més d'una desena de persones van posar-se al banyador per participar a la segona cursa familiar de natació, organitzada pel Club Natació dels Pinatons. Hem muntat una cursa, un relleu, de quatre persones d'una mateixa família, que poden ser pare, tiet, avi, cosida, és igual, Pues que facin una piscina cada un, vull dir que és una cosa que pot fer tothom, vull dir, des dels 3 anys fins als 100, Vull dir que no demanes fer 3, 4 piscines, sinó una, I llavors, doncs donem això, que és un detall de participació, amb el record de la mostra d'entitats, i llavors els 3 grups que quedin primer, segon i tercer, doncs tenen el trofeu de primer, segon i tercer. Les edats dels participants eren molt diverses, i és que la majoria eren famílies. Nens i nenes, acompanyats per mares, pares, avis i àvies, van gaudir d'un matí a la piscina. Tot i això, molts dels assistents no van participar a la segona cursa organitzada, sinó que van reunir-se per animar els participants d'aquesta segona cursa. I com que tot esforç mereix un premi, els participants van rebre una placa i els 3 equips guanyadors una copa.